L'Embolca de Déu comença una nova temporada amb la tradicional presentació dels equips de totes les categories. Aquest any, amb els canvis en la directiva, el club afronta una nova etapa amb més il·lusió. Aquesta nova temporada tenim una nova junta directiva que hem entrat amb la il·lusió d'intentar potenciar la base, trobar nous practicants d'handbol, obrir-lo. Un exemple perfecte és l'equip de Mano en Mano, que doncs, ens sembla una cosa, un projecte molt interessant. I a nivell general recuperar la il·lusió de tothom, d'aficionats, jugadors, entrenadors, de la il·lusió i l'orgull de tornar a formar part d'aquest club. Hem de tenir en compte que és un club gairebé cinquantenari i durant tots aquests anys s'ha desenvolupat una feina, una molt bona feina, formant esportistes i persones, i bueno, ara ens toca a nosaltres i volem posar una pedra més i bé, seguir amb aquesta línia d'intentar recuperar la il·lusió i que doncs, l'handbol Cardedeu segueixi sent un nom potent en l'handbol de la comarca. Acabada la presentació, el sènior femení disputava el seu primer partit de Lliga Catalana, on l'any passat ja van deixar molt bones sensacions, sent terceres de la Lliga. Jugaven contra la Salle Montcada, un equip que va obtenir l'ascens sent campiones de Primera Catalana, però que les de Cardedeu van aconseguir guanyar de forma solvent per 32 gols a 16.